Ara veuràs la corda. Què és una corda? Si sou de la corda. Sí, ja. Tenim entre les nostres mans el receptari groc. Podem publicar-ho? Sisplau. Sí? Acaba d'arribar el receptari groc, les receptes dels sopars grocs que ha fet tot el territori, gent de tot el territori, de Tarragona, amb el pròleg del Jordi Cuixart, i tot el que es recapti va a la Caixa de Solidaritat. A veure, la portada. El receptari groc, de les sopars grocs que s'han fet en el territori, contra tota la gent que no ha volgut que fessin sopars grocs. El primer va fer Sant Bruniana el 9 de gener i ara que som a 3 de maig ja s'han fet una quinzena de sopars grocs. Mira'm a mi, Molt feliços. Tota aquesta gent s'ha jugat el prestigi, s'ha jugat el negoci per fer sopars grocs. Alerta.